¿Qué tal están? Bienvenidos una semana más al análisis y programa de debate con saben de Telesafor y Radio Bandeacer. Hoy centré en la cuestión en un asunto que de seguro, de más, tendrá un capítol nou. Parlem d'aquest nou pressupost, nou pressupost municipal, en 101 milions d'euros. Per a debatir aquest assumpte, les principals eh, partides, les principals qüestions que venen arran d'aquesta qüestió, tenim, com sempre, els membres representants de la Corporació Gandiana, iniciant la presentació, com sempre, en aquest cas, el representant de, de Vox, el senyor Manuel Mellet. Hola, Gràcies, què tal? Vosaltres? Bon dia. També contem en la presència una vegada més de Guillermo Barber, en aquest cas, com a representant del Partit Popular. Guillermo, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, gràcies per convidar-me. Contem també en la presència del regidor d'Hisenda de, de, de Gandia, el socialista, Salvador Rigori. Salvador, gràcies per estar amb nosaltres. Bon dia, moltes gràcies. I també contem en la senyora Alicia Izquierdo, en aquest cas com a primera tinent d'alcalde a l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per estar amb nosaltres, Alicia. Moltes gràcies per convidar-me. Mencionarem uns minutets a publicitat i tornem a Ja estem de tornada, ho han dit, eh, qüestió, això és nou pressupost que s'aprova precisament de Madixous al plenari. Una qüestió important per a un municipi, per a qualsevol municipi, estem parlant del document més important, ixos nous pressupostos, partides, eh, entenc que és important fer una, una primera valoració de forma resumida, eh, senyor Millet, eh, quina podria ser aquesta valoració de 101 milions d'euros, recordem? Eh, la primera valoración es que, desgraciadamente, tenemos que denunciar una poca transparencia por parte del Gobierno Municipal, porque eh, recordemos que en el anterior programa sobre presupuestos eh, no teníamos ningún tipo de información, a excepción de lo que se había filtrado a la prensa. Y en esta ocasión, bueno, pues toda la documentación relativa a los presupuestos se ha enviado un día antes de que hiciéramos este programa, con lo cual, evidentemente, hemos tenido que hacer una lectura pues un tanto eh, selectiva de, de, de lo que es ese presupuesto. ¿no? Eh, la principal conclusión eh, que nosotros extraemos es que eh, entendemos que una cosa es la, la política que se nos dice de cara a la prensa que se está siguiendo y otra cosa es la situación real. Y decimos esto porque eh, si sumamos, por ejemplo, el tema de toda la deuda que tiene actualmente el Ayuntamiento, eh, nos da la cifra de 340 millones, si sumamos todas las deudas bancarias. Uh -huh. Si sumamos toda la, la, la... Bueno, sí, igual, ya, sí, ya sí, veremos. 500, eh, se, sí. se había manifestado que eran 250 millones. Pero claro, la cuestión, es que, bien, eh, la cuestión es que si sumamos también todos los pagos que estamos realizando actualmente en materia de deuda, llegamos a la cifra de eh, 19 millones anuales, si sumamos el tema de intereses y tema de principal. Con lo cual, evidentemente, estamos hablando de que hay nada menos nada más y nada menos que un 20% de, eh, de, de, de todo lo que se ingresa por parte del Ayuntamiento que se va destinado al pago de la deuda, lo cual entendemos que es una barbaridad. Es tanto como decir que uno de cada cinco euros que se están eh, recaudando actualmente <coughs> va destinado única y exclusivamente al pago de la deuda. Eh, y esto, en definitiva... Eh, lo, tenemos que sumarlo al, al hecho de que, según se ve en la documentación que se ha aportado, en 2020, 2021 y 2022, 2023, se han ido pidiendo distintos créditos nuevos a los bancos, de forma que en los últimos dos años se ha incrementado la deuda 10 años cada año, con lo cual se nos está diciendo que estamos reduciendo la deuda, pero estamos incrementando la deuda. no Eso es lo que se deduce de la documentación. Eh, por otra parte, bueno, pues eh, la, la versión oficial, que es que estábamos reduciendo deuda. Eh, reduciendo deuda a un nivel pues muy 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 bajo, es decir tardaríamos mucho tiempo en reducir deuda a ese a ese ritmo, pero bueno que estamos reduciendo deuda. Con lo cual eh, insisto, la, la impresión inicial, eh, sin perjuicio de una valoración más profunda cuando tengamos más tiempo, es que eh, la, la versión oficial por parte del gobierno municipal no se corresponde con la realidad. Eh, señor izquierdo, precisamente del documento más importante que tiene un cual ayuntamiento, en este caso el de Gandía, 61 millones de euros. I comentava, no, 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 en el cap, quan estava el senyor Manuel Millet eh, intervenint. Ara és l'oportunitat. No, perquè fa un número és un poc així com s'ho manté en els dits, no? però, però això no és així. Eh, primer que res dir que efectivament dilluns a la Junta de Govern, el govern d'esta ciutat, eh, rebíem la notícia i passàvem i decidíem convocar ja la Comissió d'Economia i Hisenda perquè ja havien rebut per part del Ministeri justament aquesta resposta, aixa vist i vistiplau, una vegada més, ja nou anys consecutius, que el pressupost de, que presenta l'Ajuntament de Gandia, sabeu que l'hem de remetre al Ministeri pel tema del pla d'ajust i de la fiscalització a la que estem sotmesos, doncs havia sigut aprovat. Sempre eh, bueno, demanen alguna modificació puntual, la veritat és que han sigut molt puntuals. Però qüestions menys, no? Sí, qüestions molt menys que no modifiquen realment eixa proposta de pressupost que no van filtrar a la premsa, senyor Millet, van fer una roda de premsa formal, el senyor alcalde, el regidor d'Economia i Agenda, jo mateixa com a primera tinent d'alcalde, vam estar pràcticament més d'una hora explicant de manera molt detallada el pressupost municipal, això de filtrar i això de versions oficials sona a una mena de conspiració global a la que Vox ens té molt acostumats bàsicament en totes les temàtiques que es parlen, però no és cert, es va fer una roda de premsa formal, es va passar tota la informació i vostè està melavantint en la comissió d'economia i, i estos dies, per tant, això no va per ahí. I nosaltres estem contents perquè avala realment eixa tasca que es fa racionalitzada en la línia de la legalitat, i del que el vols fer. Jo diria no, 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 perquè no és cert, no, no s'han demanat i els crèdits no s'han demanat i això suma que ell fa, jo crec que fa un poc la suma de l'abuela no? fa així, comptant els dits i diu no sé què 300, no, sé... no, això no és així i nosaltres en este pressupost en 8,5 milions d'euros en juny del 2024 haurem reduït el deute 94 milions d'euros que això significa pràcticament un 27% en els últims 9 anys quan arribarem al 2015 estàvem en 350 i en este moment estarem en 256 i això són números, vull dir en les ciències humanes i socials, jo vinc de la branca de les humanes i les socials, hi ha temes que poden donar a debat a debat, a opinions, a punts de vista diversos. Però en les ciències exactes, com són les matemàtiques, les coses són molt fàcils. Jo igual, el eh, convidé a vostè que igual s'ha equivocat de columna, sumant i restant, <coughs> és possible que hagi comès un error, li dona eh, el dubte de que sigui possible. En tot cas, està el regidor d'Economia i Hisenda, que després ho podrà esclarir molt, molt millor. I respecte al que és el calendari, un poc, el que estem parlant és que dijous tindrem la Comissió d'Economia i Hisenda on es podrà preguntar detalladament una comissió que no té eh, temps, és a dir, està, és totalment il·limitada. Podem estar allà el temps que faig a falta contestant totes les preguntes i tots els dubtes. I dijous de la setmana que ve, dia 22, serà el plenari ordinari on es portarà el pressupost per a una ser aprovat. Aprovació. I, lògicament, els partits que consideren que hi ha coses que no són correctes o que veuen les línies del pressupost d'una altra manera, com les veu el govern, tenen una oportunitat de presentar esmenes, i fins i tot esmenes a la totalitat. És a dir, si vostè creu que el pressupost és incorrecte, fa vostè un pressupost nou i dijous de la setmana que ve el presenta i veurem quina és la idea que té els altres partits per a poder portar endavant econòmicament aquesta ciutat. Senyor eh, Barber, parlem d'aquest nou pressupost, 101 milions d'euros, una primera valoració inicial. Sí, efectivament, anem a veure. Parlar del pressupost a fi i al cap és parlar una miqueta de, de, de l'estat en general de, de la ciutat, perquè el pressupost és un document comptable i veritat és que d'ahir pues, sí, se pot extraure eh, quina és la política municipal, però bueno, jo eh, té molt que veure en el que és eh, el funcionament de la ciutat. Jo sí que coincidís que en el senyor Millet que i a més s'ha dit en aquesta taula, és a, és a dir, el govern fa més i mig que té eh, tota la documentació sencera que se li va remitir al, al, al Ministeri. Eh, per demandes del Partit Popular vam dir que per favor se mos passara almenys l'Estat i se mos va passar aquest document, que és el que vam passar a la premsa, hasta el dia d'ahir que vam convocar la, la Comissió d'Hisenda per a demà, és a dir, ahir convoquen el pressupost més gran de l'Ajuntament, que més eh, bombo i platillo i fanfarria ha presentat l'actual govern, eh, de 100 milions d'euros, pues, bueno, eh, com si tinguem part d'alguna cosa, no? El, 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 convoquen a ir per avui tindre este programa de televisió, per demà la comissió d'Hisenda. Veritat és que lo desitjable, eh, entre altres raons, per, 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 per institucional i per, per col·laboració, perquè la veritat és que cada, el posicionament de cada partit està clar, i està clar que n'hi ha un govern sòlid, per mi és un rodillo, però n'hi ha un govern sòlid en una majoria suficient per a poder aprovar el pressupost, en garanties, però, per tant, no sé quin aport tenen, no sé què és el que tenen que amagar, no? per tant, jo sí que demanaria, eh, una miqueta més de lleialtat no? en la institució i respecte institucional en la resta de eh, grups polítics. Entre altres coses, perquè el Partit Popular que jo represente, representem a més de 12.000 electors, quasi un 35% dels electors d'esta de, ciutat, i junta un 5 o un 6% de, de, de Vox, estem parlant que un 40% eh, dels electors de la nostra ciutat, l'actual govern, s'ha eh, ocultat la documentació o s'ha donat tan poc temps per a poder eh, estudiar el pressupost, que insistix, no és un pressupost d'un ajuntament menor, sinó és de més de 100 milions d'euros, a on a nosaltres ens agradaria, eh, pues, bueno, sé que el pressupost <coughs> ho hem discutit i ho hem parlat en aquest programa moltes vegades, eh, tenim un pla d'ajust i, i el pressupost està molt, molt encorsetat, això és una realitat que té que saber tot el món, però no obstant, al Partit Popular sí que ens ha agradat i anem a fer tots els esforços possibles per a presentar alguna esmena per a, per a dir la nostra, no? perquè des de llavors, el Partit Popular ens presentem davant de la ciutadania i estem en l'oposició per a fiscalitzar l'acció de govern, però també com una, una alternativa a l'actual govern, que ho som, i una alternativa sèria. Per tant, eh, nosaltres eh, anem a estudiar, eh, anem a tratar de presentar al·legacions i no vull extendre molt més o ho deixe per a la segona intervenció però eh, jo sí que m'agradaria llançar una primera puntada en dir de que aquest pressupost no ve a solucionar ningú dels problemes que des de fa 40 anys que governa el Partit Socialista i Compromís de la Ciutat n'hi ha. És a dir, Este pressupost no ve a solventar els problemes que tenim en matèria de turisme. El govern, ja sabem tots que eh, viu en un món de color de rosa en el que, des de l'ogo, el Partit Popular no, no coincidim. Però, des de l'ogo, en matèria de turisme, a pesar de les promeses constants i des de fa 40 anys de, de fitur que fa el govern socialista, eh, no s'ha solventat el problema de l'estacionalitat ara mateixa la primera línia, ara mateixa la primera línia de la platja de Gandia està tancada. És a dir, l'espai baladre no té una utilitat. Eh, eh, el projecte del glamping és un projecte heretat. En matèria d'urbanisme, este pressupost no, don, no, dona, no dona resposta no dona resposta ni a les urbanitzacions històricament en defectes com Marenys, com Sancho Llop, com Marxuquera. El pla d'equipaments que consignen 400.000 euros el año pasado y este ya han ejecutado cero. Pero si Tadans tienen que saber qué es lo que va a hacer este gobierno, muy hábil. Al día siguiente de las elecciones o a los dos o tres días les pasó a los propietarios las cuotas de urbanización y sin embargo no ha invertido ni un solo euro. La Nazaret Oliva que la Diputació va a hacer y va a pagar y falta pendent la par del Ayuntamiento y que está provocando moltíssimes queixes. El Ayuntamiento no ha solventado res en matèria comercial. Veguem com cada dia els comerciants tenen més dificultats en obrir la persiana. Veguem com tenen el Prado ahí mort de risa. És es que, mm -hmm. vull dir jo, este pressupost no dona solucions, eh, eh, a, per exemple, en matèria de benestar social. Se li s'ompli esta boca eh, el govern de ser un mm -hmm. govern social i, sin embargo, no tenim ni una sola vivenda social. Y sin embargo, bueno, y después continuaré porque hay un largo etcétera, esto no acaba aquí, encara que siga la primera intervención y yo entenc que la miua primera intervención no va ser más larga porque si no me pasaría tot el tot el programa eh dient la meua opinión en torno als problemes problemas que ha generat el Partit Socialista y Compromís y que no ha solventat i que este pressupost tampoc solventa. Eh, Salvador, suposo que moltes coses que comentar, parlem ja, per fi deixar eh, viciplau, no? per part del Ministeri a eh, 101 milions d'euros de, de, de pressupostos. Pues menos mm. mal que després de nou pre pressupostos que el Ministeri ens accepta i ens diu que estan molt bé, resulta que és, segons el senyor Barber, un desastre. Però bueno, vaig ara després parlar amb el senyor Barber, però primer li comentaré a, al senyor, Millet, el senyor Millet, li, ho he comentat moltes vegades, jo sé que a vegades això és difícil, i, bueno, che, si n'hi ha algun dubte respecte al tema de deute, li ho he dit, eh? vine quan vulguis al meu despatx, ho comentem i tal. A més, en els mateixos documents que l'han enviat de la, de la Comissió d'Hisenda, al final, al final, no, no, però això és una fulla de càlcul que vostè no sé com la suma. No sé com la suma. Ja vostè no sé com la suma. En una calculadora. No, en, a, eh. no, pues, en, en una calculadora. En el dismo, en una calculadora. Sí, però vostè pot sumar coses que no són les correctes. <laughs> sí, jo, jo puc sumar i, puc sumar coses que no són correctes perquè conceptualment no és el correcte. Bro, és de, és jo de, és jo he de sí. vostè mire l'estat d'execució del pressupost i veurà com fica 200, l'estat de la deuda, 265 milions d'euros. I si troba una discrepància entre les dues coses, el més fàcil, i crec que vostè i jo tenim moltíssima relació personal, i a més una, una excel·lent relació personal, i dir, Che, Salva, això no ho entenc. Què és el que està passant? I jo li diré el que li passa. No està bé. No hem tornat a fer préstecs nous. És fals, també. No sé d'això d'on se ho treu. No sé d'on se Però, bueno, deixem-ho estar i, si, i, i, reitere la meva predisposició a que vostè, si té algun dubte, xe, sense cap de problema, eh, jo el resolc. Senyor Barber, vostè és el paradigma de la llengua noteos. Com es pot ser tan atrevit i dir que l'any passat no vam, fer, no vam, eh, executar res en la zona d'equipaments quan vam girar tres quotes urbanístiques? Vam executar el 75, nada más i nada menos que el 75% de les quotes urbanístiques. Dos antes de, de les eleccions i una després de les eleccions. Es sí, no que si no sabes, a Teres. O, o sea, per, no, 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 inversions. El 75%. El 75% de les, mire vostè com estava al principi. Mire vostè, no està, això no vol dir res, això no vol dir, això no significa que no vam executar res. Això no significa que no vam executar res. Entre l'any passat i enguany, entre l'any passat i enguany, hem executat el 75% de les de les. De les de és que és el si, que estic denunciant i si, i que cobrem i no no prestem els serveis. Mira, si no mentes, per allí. I si i si vostè, i si, i si vostè, i si vostè, i si vostè eh, eh, me diu que no estan acabats pues, evidentment que no estan acabats perquè ara n'hi ha una espècie de revisió de preus que l'empresa ens demana, i nosaltres pues, estem discutint-li. I al final, això no és una cosa que es faça després en un emmorzar, en un, en un tanquem el preu i coses deixes. Tenen que haver informes, tenen que haver eh, moltes, eh, moltes coses que es tenen que ficar damunt la taula perquè estan, estan reclamant per revisió de preus, per increment de preus, més de 700 i escaig mil euros. M'imagino que una vegada està en el 80% d'execució, en el 80% d'execució. Una cosa que per cert, en els seus quatre anys no se va fer absolutament res, res, absolutament res. Res, ya res, 8 años res, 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 res. Estamos hablando de hace 12 años. pero vostès, vostès van fer algo? Què van fer vostès? Iniciar estos 7... seis no, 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 Vostè no, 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 porta no, no, 8 anys no, no. de regidor bueno, d'Hisenda. Voldria, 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 voldria continuar. Després tira el subtor. Però és que, així, eh, es que així, el, el, clar, és que em fa gràcia que reclama tota una sèrie de coses a este govern que ells es que... no han fet absolutament res. La desestacionalització de la, de la, de la, de la, de la de Gandia, segons el Partit Popular era fer el Maremang i el Gandia això. Això era la desestacionalització de la platja de Gandia. bueno. Ara, quan hi ha xifres les més altes de pernoctacions i de, i de, i de viatgers en la platja de Gandia, pues resulta que no estem desestacionalitzant la platja. Alguna vegada ha estat desestacionalitzada aquesta platja? Alguna vegada ha estat? Des de fa 60 anys, no ha estat mai, estem cada vegada tratant de desestacionalitzar-ho, perquè el model turístic molt, eh, eh, costa molt de canviar. Hem fet, pues, en, estos, en estos nou pressupostos, jo crec que Gandia doncs, pues, l'hem ficat en el mapa de, de, dels, dels bo, de bons usos i les bones costums pressupostàries i, home, que jo crec que eh, ahir estan les dades. Si tu en el 2015 tens unes, unes, uns indicadors i en el 2023 ne tens uns altres, i ja vaig referir-me als de 2015 i als de 2023. 2015 tens un 400%, quasi un 400% de ràtio d'endeudament. En aquests moments tens un 295 i quan s'acaba este any tindrem un 265. 26, Tenies 350 milions de deute. Quan s'acaba en com ha dit la regidora d'Alicia, eh, la regidora d'Izquierdo, tindrem 254. Tenien quasi 400 dies de PMP. En aquests moments tenim 10 dies de PMP. Home, i els serveis públics segueixen funcionant. El teixit productiu segueix anant i, i, i sentint-se recolzat en eh, modernització de polígons, en recolzament al, al, al sector turístic en diferents plans de sostenibilitat turística. El, el sector eh, comercial, pues, dins del context general del comerç, que no és únicament de Gandia, pues, jo crec que hem fet tres, tres plans de xecs consum que han sigut molt ben valorats i han fet que el, el, les, els moments difícils de, del comerç en aquesta ciutat hagin aguantat. El, eh, en tema de, de serveis socials, estem dedicant al voltant de, entre, entre personal i ajudes, estem dedicant entre 3 i 4 milions d'euros tots els anys a serveis socials, per a que ninguna persona que estiga més desfavorida es quedi endarrere. El teixit associatiu, pues, sol, és, sol fa falta saber quantes associacions culturals, esportives, eh, socials, eh, assistencials, totes tenen subvenció i per tant Gandia està, està raonablement funcionant bé home, creguem que sí està, el ministeri què és el que està dient? Pues el ministeri està dient de que dels, dels municipis que més dificultats econòmiques tenien pues Gandia fiquen com a exemple de bon funcionament i de bona gestió econòmica és el que n'hi ha si a partir d'ahir és el millor que hi havia els quatre anys de, eh, del Partit Popular en 140 milions de deutes en quatre anys i en tres pressupostos il·legals de quatre doncs pues bueno, pues a lo millor és es que estem bojos nosaltres i és l'història dels altres Sí que és veritat Salvador que senyor President precisament fa molt poc va anar a Madrid precisament a, pre a demanar això flexibilitat Anem a veure, nosaltres eh, tenim un, un panorama de tornar diners que a pesar de totes les amortitzacions anticipades que hem fet, pues doncs és, un, és un panorama difícil perquè 265 milions d'euros costen de tornar. Eh? 265 milions d'euros és molts diners. Per lo tant, per a no tractar de reduir les, les quantitats assignades a tota una sèrie de partides, com puguin ser serveis bàsics, eh, medi ambient, eh, cultura, esports, serveis socials, etc. etc. Pues, tot el que, tot el que pagues de més eh, per amortitzar el deute, pues, evidentment ho has de reduir, ho de, reduir eh, de, de, de totes aquestes partides. I el que tratem és de que adaptar l'esforç financer a adaptar-lo d'una altra manera que siga progressivament, que, que vagi pujant progressivament i no que siga d'una manera constant. Perquè no és el mateix, per exemple, pagar 8,5 milions d'euros de 20 anys que 8,5 milions d'euros ara i l'any que ve. Per tant, el que estem tratant de fer és que, el, eh, que hagi una certa progressivitat en funció també que els ingressos corrents van pujant i, per tant, aquest esforç financer ve acompassat d'un increment vegetatiu del, dels números eh, diguem, dels ingressos de la ciutat. Això és el que estem demanant-li. I això és la flexibilització. I per què? per a gastar més, no, per donar més recursos a tots aquests sectors de la ciutat que realment estan necessitant-ho i que, se, pues, bueno, pues que en un moment determinat els serveis bàsics han de funcionar, l'assistència el, el, social, els esports, la cultura, tot el que he dit, bueno, pues, al final pues, de, les inversions per a aquesta ciutat, totes aquestes coses tenen que ficar-se damunt la taula perquè Gandia no és una ciutat que tinga que parar i no deu de parar perquè som una, una ciutat molt ambiciosa i a més molt dinàmica. Sí, en, la, en la lectura que ha realitzat eh, Vox d'aquest nou pressupost municipal, entenc que hi haurà una sèrie d'al·legacions no? que va a, a realitzar a partir d'ara. Eh, sí. Demà tenim aquesta comissió d'Hisenda i la propera setmana el, el plenari municipal. Quines van a ser, en essència, les al·legacions que van a, a introduir? Eh, en primer lloc, el tema de la deuda, eh, este documento a mi me lo ha remitit el És eh, sí, sí. Es un document que dice Estado de la deuda 2024. Estado de la deuda. Aparecen aquí relacionados todas las deudas con todos los bancos. Es decir, eh, no hace falta contar con los dedos. Es decir, se puede utilizar una calculadora y la suma da 340 millones. Bueno, pues eh, si ese no es el estado de la duda, 2024... Si ese no es el estado de la duda, 2024... No haberlo puesto. Pero esto es lo que dice el documento. ¿no? Esto es lo que dice el documento. Es el principal. No obstante, aprovecharé. <laughs> es que no tenía un bol de temas. Luego, yo, luego si, eh, la luego, si, si tenemos, si que tenemos que... en cuenta lo que, lo, que, lo que estamos pagando actualmente como intereses y como amortización del principal, nos da una cantidad eh, anual de 19 millones de euros. Entonces, claro, a mí me dicen, no, es que resulta que las cuentas son más complicadas, tú no las puedes entender. Bueno, pues este papel yo no, creo no, que está no, muy yo no claro. Digo, yo no digo eso. Este papel yo creo que está clarísimo. Y si este papel no refleja la realidad, no haberlo enviado, porque a mí me lo han enviado por email. O sea, yo lo tengo en mi ordenador. Entonces, claro, si esto no refleja la realidad, bueno, pues hagamos uno que refleje la realidad. Pero aquí dice previsión estado de deuda 2024. Y no es la deuda que se dice en los medios de comunicación, es otra deuda. Con lo cual, eh, mucho me temo que, en fin, que los ciudadanos de Gandía vayan haciéndose una idea. Los impuestos no van a bajar, porque evidentemente la deuda es seguramente muy superior a la que se reconoce oficialmente. Es más, cada vez estamos más endeudados porque se pidió una nueva póliza de crédito en 2022 y otra nueva póliza de crédito en 2023 no, de no, 10 no. millones cada una a Cash Teniente. Que por cierto, cash net, espero que el Ayuntamiento de Gandía uh -huh. no quiebre nunca, porque como quiebre el Ayuntamiento de Gandía, Cash Teniente se va a hacer puñetas porque le debemos a Cash on 250 millones de euros actualmente. Es decir, se va a, a hacer puñetas Cash Teniente y todo en Teniente. Es que te porque, eh, no, porque Vamos a ver, pero esto es lo que dice esto. Oye, esto, eh, y esto eh, es, eh, visión, es, es lo ya... que tú interpretas. Porque... Vale, venga, pues sí. Si sí es bien, es de, de este una cosa document... es lo que tú interpretas y otra cosa es lo que el documento dice, sí, que bueno, son cosas distintas. Por ese ya del documento del que estén hablando, que sí. tal volta pueden haber, ante que cuestiones de interpretación que nos hacen fe. Pero vamos a ver. En cualquier Cas, y la pregunta era muy concreta. ¿Vox, qué tipo de alegaciones va a realizar ya fundamentalmente fundamentalmente nosotros entendemos que estos presupuestos eh, no, no dan una solución como también ha dicho el, el señor Barber no dan una solución a los problemas reales de Gandía porque en realidad pensemos que tenemos la primera deuda de toda la comunidad valenciana la octava a nivel mundial a nivel digo, a nivel nacional a nivel nacional la octava o sea la culpa del PP somos unos figuras somos unos figuras entonces eh, entonces la cuestión es cómo solucionamos esto pues evidentemente con estos presupuestos no porque con estos presupuestos de momento se nos ha dicho que bueno está aquí escrito eh, una póliza nueva en 2022, una póliza nueva en 2023, yo no me extrañaría nada que se pudiera otra en 2024. Sí, no aparece aquí te lo porque aseguro, todavía no bueno, por lo aseguro. por eso digo. Entonces, ¿estamos pagando deuda o estamos generando más deuda? Es, es que es una cuestión importante, porque claro, los ciudadanos lo que quieren saber es cuándo vamos a salir del atasco, cuándo vamos a ser por, eh, ya por fin ciudadanos sin deudas o es que vamos a tener deuda para siempre. ¿eh? Y eso también habría que aclararlo. Entonces, eh, bueno, pues, insisto, los impuestos están proyectados, según estos documentos, que van a subir, los solo los directos, 4 millones de euros, los indirectos van a subir mil euros, eh, los gastos se incrementan en 4 millones más, sí, sí. y luego hay capítulos que, mmm, digo, tienen falta de transparencia, porque, por ejemplo, en A3 despeses, de nos aparece la cifra de 35 millones de euros. A3 despeses. De bueno, pues será... 35 millones de euros 3, sí, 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 tres despeses. Despeses corrents, despeses corrents, perdona. despeses corrents, 36 milions d'euros. De Els parcs i jardins... Pero, la, exactament, la, la... Ya, pero, però, exactament... ja, però, però, hauria que concretar una miqueta, no? per 35 milions d'euros, eh, dir exactament a què corresponen, no? Entonces, eh, insisto, no hay previsión ninguna de, de bajada de impuestos. Eh, se hizo una póliza en el año 2000, 2021 de 230 millones. Eh, cuando se hacen estas pólizas de 230 millones de golpe, pues a mí también me gustaría, bueno, pues que se comunicase a la oposición de que se va a concertar una nueva póliza, en fin. porque así de golpe, así de golpe parece una cosa un poco sorprendente, ¿no? Yo me imagino que será para tapar otros agujeros, pero bueno, por lo menos se podría comentar. Y bueno, y ya como conclusión decir que bueno, eh, que insisto, eh, no es, es un presupuesto adecuado a los problemas de Gandía y desgraciadamente entiendo que este presupuesto no refleja la, la realidad de la economía de Gandía. Señor sí, Izquierdo, concrete. Mira, la ciudadanía el que va a saber es el que le ha preguntado el periodista, ¿quiénes son las alegaciones que Vox va a presentar al presupuesto? Y vos no ha dicho ninguna. Es todo mal, pero no te insesadir. Això és el seu model, però és el seu model en tots els temes. Les al·legacions, per poder explicar-ho bé, és... Si vostè creu que aquest pressupost és nefast, el company del Partit Popular li dic el mateix, si vostè creu que aquest pressupost no dona resposta als problemes de la ciutadania, entenc que anem a rebre una proposta de pressupost que arreglarà els problemes de la ciutadania per la seva perspectiva i el seu punt de vista. No n'ha dit ni una. I també li vaig dir una cosa, jo estic esperant a veure què vostè diga. El govern ha posat, mira, el govern ha incrementat un 28% la partida de comerç. Que vostè diu que no, però hi ha un 28% més per posar en marxa justament el projecte dels sembles persianes per dinar en mitjà... Fer... Sí, ha dit que el comerç estava totalment abandonat. Sí, sí, no. En tota aquesta llista, la rastreja sí, sí. de coses que ha dit que eren mentides, el 80%, una era la del comerç per exemple, aquest 28%, doncs vostè diga, no, jo no vull que el 28% pel comerç, vull que tingui el 20% i aquest 8 li posa un altre lloc. Perquè, clar, les al·legacions són molt sofrides, són molt divertides políticament, perquè habitualment l'oposició diu, posa-li vostè més diners a això. Posa-li vostè més diners a això. D'on retalla? I jo li pregunto, bueno, quan vostè em diga on vol que posa més diners, me diu d'on vol que els lleve. Perquè les al·legacions van a Xina, que sempre es presenta una llista d'augmente, augmente, augmente, però quan augmentes una cosa n'has de llevar d'una altra. Eixa punt número 1. i així sabrem quin és el model, Vostè què vol, per exemple? Que llevem concerts en valencià i que posem diners als bous? Doncs pues poseu per escrit, Lleve-li el 10% dels concerts en València i a la cultura i li posa els bous, així no sabrem quin és el model. I si són les coses que són les al·legacions, no dir que és un desastre, que no hi ha transparència. Començat dient, en la seva primera intervenció, que este govern no era transparent, i ara me trau i diu, si vostè m'has enviat esta taula que jo he pogut llegir i sumar i restar, Però, bueno, tornem a entrar en una altra contradicció. Resulta que té perfectament els documents. Li torna a dir que vostè no interpreta bé i encara que sumen la calculadora ha posat els números mal, perquè no és a nivell conceptual el mateix. On van aquestes coses? Cuidao, altres despeses no són despesa corrent. Estem parlant de les contrates de l'Ajuntament. L'Ajuntament de Gandia, per exemple, ha incrementat un 28,7% l'àrea de parcs i jardins. Ha incrementat un 8,5% l'àrea de serveis bàsics. Ha incrementat un 2,6% les subvencions al teixit associatiu i assistencial. Un 3,5% més per al turisme. Un 8,8% per als àrees relacionades amb cultura per favor, si suma i resta en la calculadora eixa que vostè té, igual la calculadora va mal, això també li ho puc dir, però per fer que no, una... veurà com li eixen pràcticament tots aquests números, eh, i a banda, lògicament hi ha una partida extra de 6 milions d'euros de fons municipals per a inversions, i a banda estan els cofinançaments dels Next Generation, i en matèria de turisme, els plans de sostenibilitat turística. No pot dir vostè que els serveis socials estan abandonats quan hi ha un increment clar, que se trou perfectament mirant el número de l'any passat i d'enguany? És que la comparativa és molt fàcil, només té que agafar les orgàniques. Les orgàniques són considerades els capítols, no? Serveis bàsics, lectura, economia i agenda. Xicó, mires l'any passat i mires enguany, i és molt fàcil. Jo crec que el percentatge el podem traure i això total és sumar i restar. Si tu agarres el de l'any passat i el d'enguany és superior és que has augmentat i si el d'enguany és inferior és que l'has baixat. És que és així de fàcil. És a dir, és que això justament, això número és molt fàcil i el que ha fet aquest ajuntament justament és incrementar-ho tot. Capítol 1, capítol de personal. S'incorpora a la plantilla 15 agents més de la policia local que s'han de contemplar. S'incorpora també un increment a nivell legislatiu que l'estat segur que el ministeri obliga per llei d'increment de sous. És molt fàcil. perquè augmenta el capítol 1? és doncs perquè n'hi ha més persones treballant i perquè s'ha augmentat el, el, el pagament. El tema de Sancho Llop es contempla pagar quotes d'urbanització, el tema del de d'equipaments es contempla acabar de pagar quotes... O sigui, és que tota aquesta llista de coses que estem dient, jo no sé, igual és cert i tenen vostès raó i l'han tingut en poc de temps el pressupost, però una cosa és tenir-lo de temps i altra cosa és mentir. Una cosa és dir, no he tingut temps i no l'he pogut llegir, mira, ja me llegiré i ja opinaré. I l'altra cosa és dir, me l'he llegit i tota la rastrera de mentires. Per tant, jo crec que Bueno, en tot cas, jo, jo el que vull dir és que aquesta és la nostra proposta. És a dir, hem augmentat i volem destinar un de cada tres euros del pressupost a neteja i manteniment de la ciutat, que sí que pensem que és un problema que arriba molt i són moltes queixes. Hem reduït partides com les d'alcaldia, comunicació, despeses internes, perquè davant de la responsabilitat econòmica primer ens ho llevem. Eh, nosaltres podíem dir-ne per a siga un benefici per a la ciutat. I jo crec que això és la línia que s'està treballant. Ara esperem que no passa res i jo ho entenc i escolta, jo ho defense també que l'oposició presente la seva proposta de pressupost La pregunta, senyor Barber eh, precisament és la mateixa que el senyor Millet Parlem... sí que és cert que ho ha comentat, que no ha tingut sí, temps. Ha alguna. Eh, no ha tingut temps exactament per a repassar en profunditat i ser nou pressupost, però en qualsevol cas ja tindrà línies bàsiques i pot ara és el moment de desglosar les i les alegacions que va presentar el Partit Popular. Sí, efectivament. La intencionalitat del Partit Popular, del Grup Municipal Popular, està en presentar un, una alternativa a este govern, entre altres coses, perquè, efectivament, jo le digo a la senyora Izquierdo que jo, per a la comissió de mañana, miraré les organitzacions pero las personas que nos están viendo y nos están escuchando no le hables de orgánicas, háblale de problemas y cómo solucionarlos, porque lo que está pasando en este programa es un claro ejemplo eh, de lo que pasa en el ayuntamiento, es decir, hay dos partidos con responsabilidad de gobierno que le echan la culpa a quien no tiene, que viven en los mundos de yupi, en los mundos de color de rosa y que toda la culpa de todo el mundo mundial la tiene la oposición es que este programa eh, los telespectadores los telespectadores lo tienen que lo habrán visto habrán visto que es, no es del lo, lo habrán visto lo con que sus propios ojos, ojos perfectamente el gobierno lo habrán visto es quien perfectamente que gobernando ocho años <laughs> culpabilizan de que el plan de equipamentos lleve ocho años paralizado y que haya pasado las cuotas de urbanización <laughs> efectivamente no, a lo ha reconocido eh, eh, hablaremos de esas cosas yo eh, al señor Gregorio usted no le voy a decir si te os o no te os yo lo que le voy a decir es que Bajo mi punto de vista, ustedes tienen un grave problema con la realidad, porque viven en los mundos de Yupi. Porque ustedes me pueden hablar de lo que quieran. Pero hay una realidad que esto es así. Vamos a ver. Eh... Es verdad que en Gandía pagamos uno de los IBIS más altos. Es verdad que el impuesto de vehículos lo pagamos más altos. Es verdad que el impuesto de la basura es de los más altos. ¿No? Es verdad que acabamos de subir los parkings. Es verdad que en la playa de Gandía estos señores han puesto este verano la zona morada. No, es, que es, verdad, es, es, es que es verdad. Y sin embargo, también es verdad que no lo dirán, porque todo esto estos señores del gobierno no lo dicen, que la ciudad de Gandía, la deuda por habitante son 3.438 euros. Por habitante. Solo detrás de Parla, Jerez de la Frontera y no sé qué otro municipio en España. Sí que es cierto que hay una deuda, pero como el señor eh, Gregori es tan, tan previsible, también culpará de eso al Partido Popular. Y dirá que, eh, al igual que dice que al PP nos, eh, eh, nos declararon ilegales ocho presupuestos y solo gobernamos cuatro años. ¿Cómo nos van a declarar ocho años? Es que acabará la legislatura diciendo que al PP nos declararon diez presupuestos ilegales. Por eso tiene un grave problema con, con la realidad y con la credibilidad. Eh, eh, sí que es cierto que eso no lo dirán, que es lo que está haciendo eh, este gobierno, que es ahogar a la ciudadanía, es decir, el, el, la ley del embudo. Lo estrecho para la ciudadanía y lo ancho para nosotros. Por mucho que digan, no es que en las partidas de comunicación eh, las hemos rebajado. Oiga, pero si es que ustedes han aumentado en 10 millones de euros el capítulo de personal y sin embargo en los últimos 8 años apenas han hecho eh, eh, oposiciones. Si cogemos 10 millones de euros, el, mire, el sueldo eh, medio, según el Instituto Nacional de Estadística, el sueldo medio de un español es de unos 29.000 euros. Si dividimos 10 millones de euros, que hemos incrementado el capítulo de personal. Al año, por el sueldo medio en español, salen 397 nuevos empleados. En teoría, el ayuntamiento de Gandía tendría que tener 397 empleados, una media. Si no son tres, 397, serían 300. ¿Sabe qué está haciendo? Y sin embargo, no han hecho posiciones o muy pocas en los últimos años. ¿Qué está haciendo este gobierno? Comisiones de servicios. Yo tengo una persona que, que trabaja bien y están. Haciendo una estructura política administrativa y engrosando eh, lo que es el capítulo personal del ayuntamiento para hacer un, un, un gobierno paralelo, un gobierno paralelo que es el que dirija al ayuntamiento a su medida, porque no hacen oposiciones libres, sino hacen comisiones de servicio y traen a gente. De, de ahí son los 10 millones de euros. Claro, eh, eso es un problema real estructural de este ayuntamiento. Que pagamos todos, que pagamos con el IBI, que pagamos con los parkings, que pagamos con, con, que pagamos con los servicios deportivos, que pagamos con el aumento de, de, de con los padres de los niños de las escoletas, que los de la Escuela Pública en Valencia de cualidad, ahora van a cerrar dos escoletas. Por lo tanto, yo creo que lo que hemos visto en este programa es eh, una definición y una más claro agua. Es decir, hay unos, unos partidos que tienen la responsabilidad de gobernar, que llevan gobernando ocho años tras cuatro años del Partido Popular, pero que en su conjunto llevarán 40 años gobernando esta ciudad y resulta que toda la culpa la tiene este señor que no ha gobernado jamás y el PP que gobernó cuatro años. Pero es que ustedes tienen un grave problema con la realidad y con la credibilidad. E insisto, este presupuesto que está muy encorsetado, porque efectivamente estamos en un plan de ajuste, en un plan de ajuste está muy encorsetado y al que, voy al inicio de la pregunta, habrá que presentar alegaciones, eh, no da respuesta a los problemas estructurales que tenemos en esta ciudad, porque no los da y eso es una realidad. Salvador, parlem, entenc que voldrà eh, comentar més d'una cosa que han comentat la resta de, de però també m'agradaria que contestara aquesta, qüestió, que ja alguna, en alguna qüestió ho ha, ho ha, comentat. Parlem que en 2024 tenim ingressos extraordinaris per part de, de l'Estat, per a d'alguna forma qual ha pressupost ha sigut, entre cometes, més fàcil, però de cara a 2025, que d'aquests interessos que ja apunten a, a més alts, que eh, tal, tal volta la la cosa no siga tan sencilla. Eh parlem també ells és junts de de curtes i s junts llargues. Sí, bueno, jo, efectivament ara te conteste això i bueno, ja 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 entenc perquè el senyor Millà di això estava agarrant el saldo inicial de préstecs i lo que té que agarrar el saldo inicial a dia d'avui. Sí, claro. Si sí. siempre mira la foto de Fa del 2015, tenéis 300 y pico millones de euros en deuda bancaria, efectivamente. Este es del pero... 2024, ¿eh? Bueno, no, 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 no. Este es 2024, pero esos son el saldos iniciales. Sí, pero Tot deuda eso... deuda 2024. Sí, sí, o... sí, sí. Sí, pero suma, suma esa cantidad, suma esa. Cantidad. No sumes esa columna, estás equivocado de columna, este. Eh... Todo se hubiera solucionado haciendo una comisión de hacienda en tiempo no, y forma. No, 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 no. Comisión de hacienda en tiempo y forma. Ahí tenéis un informe de la intervención municipal que dice Estado de la deuda. 265 milions d'euros. O sigui, no per tant, per tant, jo jo ja ja a la columna que tocava. A tocar la, que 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 sumar la columna <laughs> que, que, que tocava. A banda a banda de això, diu que anem a pujar els impostos perquè en, el capi... ja. en, en els capi... en els impostos directes sí, sí. diu que n'hi ha 4 milions d'euros són els ingressos de la participació dels ingressos de l'Estat. Lo que ha augmentat. No són els nostres impostos, sinó l'Estat té uns impostos com ha recaptat més, mos aporta més diners directament, per tant jo sé que aquestes coses a vegades no, no són fàcils de veure i, i, no, i es pot ser que no s'entenguin però li reitero la meva disposició a, a que vostè, pues, pues, bueno, pues, si té algun dubte jo li l'explique després, eh, senyor Barber jo no tinc la, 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 la meva llengua des de luego no té os el que sí que té el meu cap és trellat i el que vostè està dient, una quantitat de barbaritats que, des de lloc, no ara no vaig a, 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 a començar a desmentir-les una, una... Diu que, que s'han dit que tenen 8 pressupostos il·legals, que jo he dit, jo he dit 3 pressupostos il·legals de 4, i és la realitat. No, no, no diga vostè coses que jo no he dit. És el rei de la hipèrbole, el rei de l'exageració, el rei de la llengua no té Efectivament, així és. I ara, acudint a la seva pregunta, senyor, eh, senyor Godí, Bueno, pues yo crec que efectivament este estos són els pressupostos que en estos moments, que sí creguem que estan resolent eh els problemes de la ciutat, com de fet. Pensem que estan resolent-los i jo li faria una reflexió al Sr. al señor Barber, si de tots aquests anys, 40 anys eh en nosotros, es que hem estat governats nosotros, com és que vostès no han governat pràcticament només que 4 anys? O és es que la gent és idiota? Mi faria aquesta pregunta. Vostès en majoria absoluta van perdre. Van perdre, eh, o sea, van guanyar unes eleccions però no van tindre prop a guanyar. I així al final és una representació de tot el que suma. I entre este, el partit d'esta senyora i el, i el meu partit teníem més vots que vostè. I sumàvem els mateixos consejals. Va haver un senyor que li va donar a l'alcaldia, a Diana Morant, però entre aquests vots i aquests vots teníem més que vostè, i els mateixos consejals. I al final, si no guanya, o si sea, no governa el que, més, el, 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 el que ha guanyat les eleccions, és el govern de coalició. I, això, debate, I això... I això altre debat. sí, sí, sí. Es que... I, es que... I, I ho podem traslladar, es que... podem a Múrcia, podem a Andalusia, es que... podem, a Andalusia, podem eso... en a moment a, to... a, a Castellaleo, a, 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 a on Gregori, vostè vulgui. I, i, bueno, pues, com nosaltres fem pressupostos entrellat, entrellat, doncs pues, ahí estan els resultats. I, però no sols ser més pressupostos entrellat, sinó que, a més, no ens fixem en el pressupost d'enguany, que està molt bé que l'aprovem, però és que hem de veure en les llums més llargues. I les llums més llargues significa que hem de mantenir la despesa, hem d'incrementar de els ingressos d'una manera selectiva, selectiva, perquè no podem augmentar la pressió fiscal. Ja vam disminuir l'IBI del 24% que el vam, eh, el vam augmentar nosaltres, perquè mos ho va obligar el Partit Popular del senyor Montoro, donar la situació que va deixar el Partit Popular en esta ciutat, hem rebaixat en tot este temps un 7,1% de pressió fiscal en el IBI, sense comptar des de 2015 ara el que ha pujat la vida, que això seria un altre compte. Eh, però a pesar d'això, el, el mirar en els llocs llargues significa que l'any que ve pues, sabem el que, que hem de i per tant el que hem de procurar és es que Eh, no estar contents en el pressupost d'enguany, sinó anar ficant les pedres, les rejoles, per a tractar de tindre l'any que ve un altre pressupost, a un any vista ja, perquè entre altres coses en, en, en el mes de març ja hem de fer el marco pressupostari a tres anys vista. Hem eh, de mi mirar més allà i veure què <coughs> perdó, què és el que hem d'anar fent perquè l'any que ve no patim en aquesta ciutat. I això significa una flexibilització de, la, de, la, de, de tornar deute i, evidentment, com he dit abans, a compassar l'esforç financer tornant deute en el en els ingressos que de manera vegetativa van incrementant-se en aquesta ciutat. El que no pots fer és agrarar eh, pugues o no pagar una quantitat, l'any que ve la mateixa i a lo millor d'ací, sí, el que he d'ací sí, 20 o 25 anys, que l'esforç no és el mateix pagar 8 milions i mig ara que d'ací eh, de, de l'any 2040 o 2045. Tenim que anar pensant en manera perquè això és tindre eh, pues, visió de futur i tenim que anar fent les coses per a que aquesta ciutat puga continuar i puga realment ser un lloc per a que la gent puga viure i tindre les seues oportunitats en aquesta ciutat. Gràcies. Ens que hem quedat pràcticament sense ser temps. Anem a uns minutets publicitat. Tornem de seguida ja a les conclusions de forma molt ràpida, perquè ja ho comentàvem, estem pràcticament ja fora Tornén de nuevo a esta cuestión de los presupuestos ya en esta tercera ronda, prácticamente en fuera de temas. Eh, y si conclusiones, eh, señor Millet, eh, de forma muy esquemática quienes podrían ser de parte de Vox. Eh, entendemos que no hay una política presupuestaria dirigida a solucionar el problema de la deuda que tenemos, que es muy importante. Estamos naturalizando y haciendo como una cosa normal vivir siempre endeudados. Estamos incrementando incluso la deuda municipal. Y desgraciadamente me temo que los ciudadanos de Gandia tienen que perder toda esperanza que con estos presupuestos la los impuestos bajen, sino todo lo contrario, me temo que van a subir. Sin sí, error. Bueno, eh yo creo que hem superat un any difícil, realment. Hem afrontat un pressupost jo crec que des més complicats, eh de del normal per totes les condicions que teníem i pel que havíem marestat esta última legislatura una pandèmia mundial, la guerra d'Ucraïna amb la crisi que havia representat, però hem sigut capaços de dissenyar un pressupost, un document que reforça els serveis bàsics, que reforça i que té un compromís a nivell de sostenibilitat i d'emergència climàtica, que dona suport als sectors productius de la ciutat, que és sensible amb les persones més vulnerables incrementant les partides de serveis socials, que inverteix per millorar les instal·lacions esportives i que aposta per una xarxa associativa viva i creativa. I, eh, lògicament, esperem aquestes propostes d'aquests pressupostos que altres diuen que venen a salvar el món. Este és el real, este és un pressupost legal, contempla moltíssimes partides i ha estat avalat una vegada més pel Ministeri i nosaltres estem satisfets per seguir treballant en aquesta línia. Bé, s'ha parlat en aquesta taula de tornar, tornar. Jo crec que l'únic que n'hi ha que tornar-li i agrair-li l'esforç és al ciutadà, no? I jo, eh, en una cosa coincidiré amb el senyor Gregori, en lo de flexibilitzar el pla d'ajust, però clar, hem tingut una ministra que se senta en el Consell de Ministres al costat de la ministra d'Economia i Hacienda i ho tenia tan fàcil con dir-li, "Ayúdame para Gandia i no ho ha fet, però tant, jo crec que este pressupost no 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 ve a solventar els problemes estructurals que té la nostra ciutat i que un d'ells passaria per aquesta flexibilització i per aquesta no gestió que no mos ha servit de res, tindrem una ministra en el Consell de Ministres que que ajudat moltíssim a pla de achus en el que està Gandia i que encorseta tant a la, a la nostra ciutat per a tot, eh, fora més flexible, com diu el senyor Gregori. Punt final, Salvador. Doncs pues que quan vinga aquesta flexibilització votes a favor, Guillermo, no uh -huh. com totes les anteriors que has votat en contra. Espero uh -huh. que sí. Bé, bueno, a, tenim un pressupost nou. És un pressupost que, que continuarà utilitzant tota la responsabilitat la seva capacitat econòmica i de gestió per a que Gandia impulsi l'activitat econòmica en aquesta ciutat, reduïsca encara més les llistes de desocupació, desocupació de l'atur. Pensem que s'ha reduït quasi les llistes de 2015 ara fins a un 40% i que es convertisca en un lloc atractiu per a la inversió i la col·laboració público-privada i que qualsevol ciutadà pugui fer eh, el seu projecte de vida en ella impedint que el talent se'n vagi i promovent que el talent que se n'ha anat pugui tornar. És un pressupost que realment és el que la ciutat necessita i pensem que, que bueno, donar la bendició del Ministeri d'Hisenda creguem que és un bon pressupost i no com altres que van ser declarats il·legals. A mi serà l'última intervenció del senyor Gregori. Posem el punt i final al programa de Wix. Com sempre agraïm la presència de tots els contertulis que estan en esta taula, el senyor Millet, el senyor Gregori, el senyor Izquierdo i el senyor Robert. Gràcies per tot. S'esperem la setmana que ve, una vegada més, així en l'anàlisi.